Societat limitada. A Cope Tarragona Reus. La situació del transport de passatgers a les comarques del Camp de Tarragona en general, comença dient el comunicat, deix molt que desitjar. I si parlem del transport accessible, encara més. A nivell d'autobusos, les úniques companyies que realitzen uns serveis 100% accessibles són les empreses municipals de la ciutat de Reus i Tarragona. I pel que fa al transport interurbà, només la línia Tarragona-Salou-Cambrils i en una proporció inferior la de Reus a Salou són accessibles per a les persones amb cadira de rodes. L'empresa Montbus, titular de la línia Reus-Tarragona, ha seguit un procés de retrocés total pel que fa al tema de l'accessibilitat. De tenir 3 vehicles de plataforma baixa i subvencionats per la Generalitat s'ha passat a una situació cada cop pitjor. L'actitud de menyspreu cap a les persones amb mobilitat reduïda és tal, continua dient el comunicat, que per primera vegada a la història el Consell Comarcal del Tarragonès va anul·lar la concessió que havia fet a la companyia Montbus pel transport per a centres d'educació especial, perquè dia sí i dia també les unitats suposadament accessibles realment no ho eren. Fa poc més d'un any, un grup d'usuaris de cadira de rodes va sol·licitar a la Generalitat una reunió per parlar de la situació límit de la línia Reus-Tarragona. A la mateixa va acudir també l'empresa concessionària. Tot van ser bones paraules i una mena de compromís verbal per millorar la situació, però sembla que les bones paraules se les han portat al vent. Fa uns dies veiem com els mateixos companys que van denunciar la situació en aquell moment ara ho tornaven a fer, dient que la situació era igual o pitjor. I si parlem del tren, la situació no és precisament per tirar coets. L'estació Adif de Tarragona ciutat segueix sense tenir ascensors ni s'han recrescut les andanes. Ara sembla que ja tenim pressupost per fer les obres pertinents i només queda esperar que l'acord polític entre el Ministeri de Foment i el Consistori tarragoní es compleixi. Des de Federació Ecom Tarragona s'exigeix una solució immediata a la Generalitat pel que fa a la línia d'autobusos Reus-Tarragona, sancionant a l'empresa concessionària si no hi ha un canvi d'actitud en un breu període de temps o, en el seu cas, traient-li la concessió a l'empresa actual, així com també l'inici immediat de les obres d'accessibilitat de l'estació de trens de Tarragona.